Avui, en el capítol 3 de 4, visitarem la monumental Salamanca. El territori de la Salamanca preromana estava ocupat pels pobles vetons i vexeus, i la varen invadir els cartaginesos, que mai van acabar de sometre al poble vetó. Amb els romans, es converteix en un enclavament bàsic per ser el pas obligat d'una de les més importants calçades romanes d'Hispània, la Via de la Plata. Després de la caiguda de l'Imperi Romà, arriben els visigots, que van ser minoria entre els hispanos romans. I a partir de la invasió musulmana no hi ha moltes referències sobre aquesta ciutat. Poc després de la victòria cristiana sobre els àrabs, Ordoño II es proclama rei de Galícia i de Lleó en l'any 914 i funda la capital del regne a Lleó, i Salamanca queda una mica oblidada. Ara entrarem al convent de Sant Esteve, que és un d'aquests llocs en què és possible acariciar la sensació de transcendència del lloc, ja que impressiona per la seva magnífica arquitectura i per haver estat refugi de grans figures de la història d'Espanya. El més destacable del convent és la seva façana, carregada d'elements simbòlics sota relleus i escultures, en els quals abunda una profunda decoració plateresca. En el nostre passeig pel claustre ens trobem amb el confessionari de Santa Teresa i una representació dramàtica. Se me parece tan infinito como los campos de trigo de Castilla, para confesar humildemente pecados y culpas. El convent ha donat refugi a figures destacades de la història, doncs Colom hi va buscar el suport de Diego de Deza davant dels reis catòlics per finançar la seva ruta cap a les Índies. La plaça Major és un dels llocs més emblemàtics de Salamanca i ha estat testimoni privilegiat del trànsit d'estudiants i intel·lectuals que l'han convertit en l'epicentre de la ciutat des de la seva construcció a l'any 1724. La Casa Lis és un palauet urbà enclavat sobre l'antiga muralla de la ciutat. És un museu d'art nouveau i déco, amb una col·lecció de calat internacional. El que s'ha de remarcar d'aquest museu és la seva col·lecció de nines de porcellana, que per l'elevat nombre de peces i el preciosisme de les mateixes és considerada com la millor exposada al públic a nivell mundial. La Universitat de Salamanca és la universitat més antiga d'Espanya en actiu i la quarta més antiga d'Europa després de les de Bolonya, Oxford i París. El 1218, Alfons XI va fundar la primera universitat cristiana de la península ibèrica a Salamanca. És impossible entendre la història de Salamanca sense conèixer la seva catedral, que reflecteix perfectament l'esdeveniment històric dels 9 segles que porta alçant-se en l'imponent horitzó salmantí. Potser un dels majors atractius d'aquest edifici és que es tracta d'una de les poques catedrals del món formada per 2 temples units entre si. Per una banda trobem la catedral vella d'estil romànic i de l'altra la catedral nova erigida entre els segles XVI i XVIII. La catedral nova va ser finalitzada el 1733 pels famosos germans Xurriguera. Un cop dins de la catedral ens sentirem esglaiats per l'espectacular altura de les seves voltes i d'una cúpula que gairebé arriba als 90 metres d'alçada. La catedral vella, dedicada a Santa Maria, sobresurt el seu cimbori, popularment conegut com la Torre del Gall. Aquest animal apareix en el penell que la corona. Els salmantins presumeixen de parlar el castellà més pur d'Espanya, reputació que comparteixen amb Valladolid. Per aquesta raó, Salamanca és famosa entre la gent d'arreu del món que vol aprendre espanyol. Palau Fonseca,
Va ser construït al segle XVI com a mansió senyorial per al noble Juan Alonso Fonseca. També se'l coneix com Palau Salines, doncs durant segles va funcionar com a dipòsit de la sal. Estem una mica cansats i entrarem a relaxar-nos en aquest jardí que porta el nom de Calixto i Melibea, personatges literaris de la Celestina, obra de Fernando Rojas. Tothom més o menys coneix l'argument de la novel·la de Fernando Rojas, el dramàtic enamorament de Calixto i Melibea amb la intervenció de la Celestina. I aquí, en aquests jardins, donem per acabada la nostra visita a Salamanca. Avui visitem Àvila. Probablement els primers pobladors del territori avilès van ser les tribus celtibèriques dels betons i Arèbaco, allà pel segle VIII abans de Crist. La ciutat d'Àvila neixeria d'aquesta manera com un modest castro anomenat Òvila. L'arribada dels romans no va provocar grans enfrontaments amb els pobles autòctons, començant un període d'intensa romanització, com ho demostren les restes de calçades i ponts conservats al llarg i ample de la província. Amb la caiguda de l'Imperi Romà, Àvila va romandre sota el poder visigot, encara que els testimonis de la seva presència són escassos. Com va passar a tota Espanya, un dels fets cabdals de la història d'Àvila esdevé a l'any 711, amb la invasió àrab de la península. Doncs només un any després, Àvila ja és una ciutat musulmana. A mitjans del segle VIII, el rei asturià Alfons I, aprofitant les revoltes berbers del centre de la península, pren la ciutat i va fer vindre gent d'Astúries per repoblar tota la comarca. Estem davant la catedral del Salvador. La seva construcció es va iniciar en la transició del romànic al gòtic i és considerada la primera d'estil gòtic a Espanya. El temple alberga un museu de 7 sales amb una rica col·lecció d'art sacre. El monestir de Santa Anna va ser l'escola d'Isabel I de Castella i la seva història es remunta al segle XIV, quan el bisbe Sancho Blázquez d'Àvila va lliurar l'edifici a les monges del Císter. Ja fora de les muralles, visitarem el monestir de Sant Tomàs, que també va ser palau dels Reis Catòlics. A l'església del monestir hi reposen les restes del príncep Don Joan, únic fill baró dels Reis Catòlics, que va morir abans d'arribar al tron als 19 anys. A la cantonada nord-est de la muralla, a la coneguda plaça de Sant Vicent, us convidem a aturar-se davant d'una de les mostres més singulars del romànic a Àvila, la Basílica de Sant Vicenç. Al fons de la plaça del Mercat Gran i de cara a la magnífica muralla s'erigeix solemne l'església de Sant Pere. Es tracta d'un dels principals i més vells temples romànics d'Àvila. En aquest temple es va celebrar el judici als jueus implicats en el cas del nen de la Guàrdia, un presumpte assassinat ritual de la que no hi ha cap prova, i van ser cremats vius diversos jueus. Aquest succés commocionà l'Espanya de l'època i va contribuir a refredar la convivència entre jueus i cristians a la fi del segle XV. Aquí a Àvila posem fi al capítol 3 de 4 de la nostra visita a la comunitat de Castella i Lleó.